Mira, Ajuda en Acció és una organització de cooperació internacional que té com a objectiu el millorar les condicions de vida de milers de famílies i bueno, de persones del sud del planeta. Per fer-ho portem a terme programes de desenvolupament integral i campanyes d'educació pel desenvolupament, amb l'objectiu últim de millorar les condicions de vida amb la finalitat d'erradicar la pobresa. Com a organització de cooperació internacional no podem entendre el desenvolupament sense tenir en compte les dones. O sigui, Ajuda en Acció, i més concretament amb les accions que ens porten aquests dies a la Tardor Solidària, el que pretenem és sensibilitzar i donar a conèixer quina és la realitat de les dones al món. Hem portat un documental que es diu Desenfocament de gènere, que el que intenta és doncs, transmetre com els mitjans de comunicació visibilitzen o invisibilitzen a les dones amb els seus programes, amb els seus diaris o a les ràdios, no? I com això té unes causes i té unes conseqüències. Comença una mica com explicant el valor que tenen els mitjans de comunicació o la responsabilitat que tenen els mitjans de comunicació com a creadors d'opinió per una banda, però per una altra banda també com a que poden realment intentar donar una altra visió del món en lloc de perpetuar el model en el que vivim. I després continua una mica més doncs, parlant d'estereotips, parlant dels rols de gènere, fins que arriba una part de cooperació al desenvolupament i de la visió més de les dones del sud. Ja no només mitjans i gènere, sinó de les dones del sud. El desenfocament de gènere és un recurs, és un vídeo, un reportatge que es va generar dintre d'un programa d'educació pel desenvolupament que es deia Mota per la igualtat és de justícia. Era una campanya que el que pretén és donar a conèixer quina és la realitat de les dones al sud, però d'alguna manera fent incidència amb els mitjans de comunicació, amb com els mitjans de comunicació donen veu i donen imatge a les dones en general, però més concretament a les dones del sud. Com a Ajuda en Acció, doncs et comentava, no podem entendre el desenvolupament sense tenir en compte les dones. I bàsicament el desenfocament de gènere i totes les accions que fem al voltant dels drets de les dones els fem per tres causes o tres motius, que són, per una banda, perquè les nenes i les dones són les més afectades per la pobresa i per tant els seus drets es veuen afectats, perquè creiem en la corresponsabilitat que té el nord amb el que passa al sud i perquè després hi ha una sèrie d'acords internacionals com la FEDAW, la Plataforma d'Acció Beijing o els Objectius de Desenvolupament del Mil·lenni que reconeixen la necessitat de lluitar en pro de la igualtat com una eina per combatre la pobresa. Llavors, aquests tres objectius per nosaltres són imprescindibles a l'hora de fer incidència i de sensibilitzar al voltant de la igualtat de gènere. El documental, la veritat és que jo crec que ho explica molt bé, perquè primer t'explica com el desenfocament existeix tant al sud com al nord, no? I com realment les dones estan invisibilitzades als mitjans, perquè és això, som més de la meitat de la població i si veus només percentatges, de fet sortim a les notícies un 23% de les vegades, no? Llavors realment bueno, no és equitatiu. Això en realitat el que vol dir és que d'alguna manera s'està com dient que el que parlen les dones o el que tenen les dones, la veu de les dones no és important. Llavors realment és rellevant, no?, aquesta dada. I en relació a les dones del sud, doncs encara empitjora una mica més la situació, perquè a les dones del sud se les visibilitza molt relacionades amb la pobresa. Normalment quan als mitjans de comunicació es parla del sud és perquè hi ha un desastre o perquè hi ha algun problema, no? I dins d'aquesta situació
Llavors, les dones surten moltes vegades, o la majoria de les vegades, com a víctimes o com a persones no empoderades, en lloc de poder veure a les dones que sí que estan lluitant pels seus drets o dones que, bueno, que estan fent coses molt interessants. Per descriure el tractament dels mitjans, utilitzaria les paraules injust, és terriblement injust, és discriminatori. Estamos aquí hablando de este tema porque estamos hablando de poder. Es una sociedad machista en la que vivimos. En el primero, en el segundo y en el tercer mundo. Els mitjans de comunicació no ajuden al desenvolupament d'aquests països ni contribueixen a erradicar la pobresa. Hem d'aprendre a escoltar a la gent del sud i a les dones del sud. El primer que s'ha de fer és intentar tenir una perspectiva de gènere. I hi ha una part que com que vivim en un patriarcat i vivim en un món en el qual estem acostumats i acostumades a que el sistema és androcèntric, no? i que el masculí és el genèric, quan en realitat no hauria de ser així o no necessàriament ha de ser així. No? El genèric podria ser tant masculí com femení. Llavors, si aconseguéssim canviar aquesta visió i tenir una visió de gènere en la qual doncs, pensem, quan estem fent una entrevista o quan, doncs, si hem d'escollir entre dones i homes, pensem que també hi ha dones, no? Que moltes vegades és com, vam tenir un esmorzar de periodistes fa una o dues setmanes i la majoria deia, no, és que al final el problema que tenim els periodistes és que quan volem fer un reportatge o doncs tenim tot un llistat d'experts o tenim un llistat i la gran majoria són homes, llavors truques i parles amb un home. Llavors hauríem de fer un esforç per trobar les dones, perquè sí que hi ha dones expertes, hi ha eines com el cercador de l'Institut Català de les Dones, per exemple, que tens un cercador d'expertes de tot tipus i podries accedir a altres veus. I potser t'apropessis a elles una vegada, t'adonaries que la seva veu també és interessant. Bueno, jo com personalment i com organització jo crec que sí que hem de ser optimistes. Evidentment el camí que hem recorregut ens dona doncs, bueno, pinzellades perquè puguem ser optimistes, però encara ens queda molt camí a recórrer. Moltes vegades aquí al nord tenim com la falsa percepció de que la igualtat està assolida. Jo insisteixo en que és una falsa percepció, perquè la realitat és que per igual feina continuem estant amb una retribució inferior. Les dones a nivell de poder polític, doncs, només cal que mirem una mica les eleccions que es faran a Catalunya. No? O sigui, al final hi ha dones, però quins llocs ocupen aquestes dones? Quines són les que són caps de llista? Llavors jo crec que evidentment la situació al sud és una situació que moltes vegades se'ns pot presentar més complicada a nivell d'igualtat, perquè bueno, la realitat és que continuen havent infanticidis, continuen havent matrimonis a edats molt precoces, les nenes continuen sent les excloses a l'hora d'accedir a l'educació. Llavors queda molta feina a fer, però sí, jo penso que com a organització hem de ser positius perquè realment sí que pensem que un altre món pot ser possible i evidentment sense les dones no és viable. Love.